El Consell Polític Local d'Esquerra Unida anunciem avui el resultat de les votacions del primer procés de les primàries d'Esquerra Unida de la Vall i el candidat que ha sigut majoritàriament recolzat per les persones que han participat en aquest procés ha sigut Antoni Llorente. Ha sigut la persona elegida per encapçalar la llista d'Esquerra Unida a les eleccions municipals de maig del 2015. Esta primera fase ha culminat amb una alta participació d'afiliats i afiliades, militants i simpatitzants que han escollit per majoria a Antoni Llorente per encapçalar el nostre projecte per a la Vall d'Uixó de la pròxima legislatura. Des del Consell Polític Local volem agrair a totes les persones que han participat d'esta primera fase del procés la seva implicació i sobretot als dos candidats, tant Antoni Llorente com Paco Porcar, la seva entrega i compromís per l'organització de la que formem part. Este procés ha sigut una aposta decidida d'Esquerra Unida de la Vall d'obertura a la ciutadania, d'obertura a la societat, una societat que vol formar part de les decisions polítiques de les organitzacions polítiques i que vol ser protagonista dels canvis socials a tots els nivells, tant interns com externs. La segona fase del procés de primàries s'obre ara amb la participació de totes les persones que ja s'han inscrit a l'ordenació de la llista, de la resta de la llista que formarà part de la candidatura d'Esquerra Unida per a les eleccions municipals de març del 2015 amb Antoni Llorente al capdavant. El nom de les persones que conformaran esta llista es donarà a conèixer durant l'assemblea oberta del dia 7 de novembre, que serà el reflexe, esta candidatura, esta llista serà el reflexe d'una àmplia representació i diversitat de la societat vallera. Aquestes votacions per a ordenar la resta de la llista seran els propers dies 7 i 8 de novembre i recordem també que des d'Esquerra Unida, al mateix temps i de forma paral·lela, continuem amb l'intens procés participatiu d'elaboració del nostre programa municipal i durant les properes setmanes tindran lloc tot un seguit de reunions amb entitats i associacions del nostre poble i també assemblees programàtiques per tots els barris. Este dimecres 29 a les 7 de la vesprada tindrà lloc l'assemblea de barri al barri Carbonaire, a la Casa de Barri, on convidem a tots els veïns i veïnes que puguen anar i participar i fer les seues aportacions al nostre programa municipal. I recordem també que tota aquesta informació i la resta de la informació sobre aquest procés de primàries i procés obert i participatiu d'Esquerra Unida de la Vall de cara a les eleccions municipals de l'any 2015, del maig de l'any que ve, la podran trobar a la pàgina web www.eulavall2015.org.